Que el senyor Massa vol imposar el valencià en zonas que son castellanohablantes, cuando toda la vida se ha respetado, incluso en el estatuto, que la Vega Baja y el Alto Vinalopó, por sus circunstancias históricas, pudieran estar eximidos del valenciano. ¿Vostè és historiador? Clar que sí. I quines són les circumstàncies històriques de la Vega Baixa? Pues vostè, Era zona valencianoparlant, el més bé catalanès del mos. Vostè té que estudiar l'estatut i veure els drets històrics que tenen determinades zones de la comunitat valenciana. Jo l'estatut me'l sé perfectament, i vostè no sap què és el que s'ha proposat. Vostè no sé. No, jo llegir la premsa tots els dies. Diga el que ha proposat el senyor Marçà. Claro, té vostè aquí. No, té que contar-se... jo no ho tinc ahí, jo ho tinc en lo que ha proposat. No, jo no fa falta, jo ho sé perfectament. Pues expliqueu vostè. Hay una anomalia que es que se puede demanar la exenció permanent d'una assignatura. El sistema escolar valencià té una sèrie d'assignatures, 11 en primer, 13 en segon, etc. I hi ha una anomalia que és demanar una exenció permanent. Vostè imagines que vostès, el seu partit considera anomalia. Però que és una anomalia. Els partits d'esquerra com els de dreta que han governat esta comunitat han respectat els 40 anys que porten de democràcia. És una cosa temporal i una cosa permanent és diferent. Un alumne de la Vega Baixa, si vol accedir a qualsevol lloc de l'administració pública, necessitarà el valencià. I si el necessita, i el dret i el deure de donar aquesta educació és de l'Estat, vostè ha de garantir que aquest xiquet tinga accés a aquesta formació. I això és així. No té ningú sentit que vostè no pugui demanar l'excepció de l'anglès o de les matemàtiques ni en zona valencianoparlant ni en zona castellanoparlant, perquè forma part del currículum escolar. Vostè pot demanar l'excepció d'una llengua local, com és el cas, una llengua pròpia, que sí que està en l'Estatut, si vostè va tenir una permanència d'un any, de 2 anys, que és el que diu la llei. El problema està que en la Vega Baixa aquesta excedència s'ha fet permanent. I això és el que el conseller ha dit, que està perjudicant els xiquets perquè després tenen que fer cursos i cursos i cursos per a formar-se quan tenen la possibilitat de fer-ho i l'obligació de l'Estat d'oferir-ho. En el fons del tema que vostè està comentant podem estar d'acord que és una anomalia, però el que no se pot pretendre és fer una imposició com pretén el conseller Macià. Quina és la imposició? Vostè llisca és titular de premsa? No, el titular de premsa no, jo llisc la proposta. La proposta és evitar que un alumne que no té la formació que pertoca perquè algú ha decidit que això, una cosa que era temporal, se farà permanent. Algú no ho ha decidit, ha hagut consens fins ara entre els dos principals partits el que pot decidir-ho ha decidit que això és una anomalia perquè no se dona en cap altre sistema en comunitats autònomes d'Espanya. Fins i tot on governa el Partit Popular no se dona. Això és una anomalia que vostè coneix les comarques de tota Espanya i sap les diferències que tenen i de més? Ho sap vostè? On hi ha un sistema bilingüe hi ha dins del currículum escolar una assignatura que està regulat com està aquí. En la província d'Alacant són diferents de València i de Castelló. Històricament, i vostè ho sap. No anem a remitir-nos ara a la història de Castilla i d'Aragó i per què no se van canviar Múrcia. Però vostè, el que no sembla que no le sap és vostè, en València hi ha comarques castellanoparlants, com hi ha en Alacant, i comarques castellanoparlants que històricament ha sigut castellanoparlant, a diferència d'Alacant, que la Vega Baixa històricament ha sigut valencianoparlant, com vostè i el seu partit molt bé saben. La Vega Baixa ha sigut castellanoparlant i valencianoparlant, jo no sé. Ha sigut valencianoparlant històricament, sí. És que per això dic que no sé si vostè és historiador. Si vostè ho diu. No, jo i l'alcalde del PP de Cartagena va dir, sí, i va recordar les frases concretes que se diuen. El primer que van tindre vostès en la presó, ara no recordo, és Fernando Cartagena. En Múrcia se parla el panocho, però jo no. En Redovant mai he sentit parlar en valencià, i en Rojales tampoc. Ara, en el segle XVIII se parlava, i en el segle XIX se parlava. Vostè ha dit comarques històricament castellanoparlants, comarques històricament valencianoparlants, que van ser castellanitzades i són comarques històricament valencianoparlants, distingint. Per tant, jo no dic res. Porten 2 segles parlant en castellà, pero bueno. Lo que me parece aberrante es que no se haya impulsado ya una vez el trilingüismo, ¿vale? Para que nuestros jóvenes salgan del secundaria con idea de inglés. Se impulsó en el último gobierno en el último gobierno del PP tenim... Mireu, en aquestes coses, quan un no és especialista, pues bueno, t'escolta... No, jo que no soc especialista, no soc com vostè. Però per això li dic que no entre vostè en terrenos que no domina. El Partit Popular, i ahí estan les dades, que va dir que anava a fer el decret de plurilingüisme, només tenim el 3% del professorat
incapacitats per impartir una llengua estrangera. En aquest nivell de formació del professorat en llengua estrangera, anglès, és impossible fer plurilingüisme. S'està fent ara un esforç per formar el professorat i després tindrem la normativa. És que les coses se fan paulatinament, Albert. No se fa el primer any. I el Partit Popular va perdre les eleccions. Ha governat 20 anys, 20 anys i en el sistema... No poden fer demagogia en això, hombre. A veure, jo li recordo a vostè que en el País Valencià, des dels primers governs democràtics, el sistema és bilingüe. Bilingüe en les llengües oficials i trilingüe i quadrilingüe, hasta 4 llengües se podia. Una de les coses que va fer el PP va ser llevar el francès en primària, no tratar-lo com tocava. Ha sigut sempre plurilingüe. Una cosa és el títol, és la llei, i una altra cosa, què se fa per que això siga possible. I en aquests 20 i tants anys del govern del Partit Popular no s'ha fet res. No, sí, jo no sé per què ha governat 20 anys el Partit Popular en la comunitat, perquè no s'ha fet res. Ha sigut tot roïn, jo no sé. La gent té raó, Mònica Oltra, la gent és imbècil, no sé per què ha votat 20 anys el Partit Popular. Mònica Oltra no ha dit que la gent sigui imbècil, però jo li estic fent una descripció. Perquè pareix ser que el Partit Popular és el més roïn que ha passat per esta comunitat. Ha dit que estaria bé, i jo dic que no sols estaria bé ara, sinó que estaria bé que s'haguera fet quan tocava, fa 20 anys s'haguera començat a parlar. Jo en aquest tema l'únic que faria és que callen els polítics i que parlen especialistes i que després s'avalue. O sigui, si vostès estan perquè els alumnes, com diu la llei, que vostès no han complit, que dominen per igual les 2 llengües cooficials de la comunitat, això ho diu des de l'any 82, i això no s'ha complit, perquè els alumnes no dominen per igual les 2 llengües oficials de la comunitat. Tots els alumnes parlen i llegeixen en castellà, però no ho fan en valencià. Això diu una llei que obliga... La meva generació sí que parlem en valencià. Alguns. No, alguns no. Tots tenim l'educació en valencià. I és que van a escola pública, poden elegir la línia valenciana i la línia si vostè ho diu, ens haurem de creure, però totes les enquestes que s'han fet, això no és cert. Si mos fien de les enquestes, no pot passar com en les eleccions. Però no enquestes d'opinió, sinó enquestes on la gent té que demostrar la seva competència, la seva competència lingüística. A més, això és tabulat, i el que diu el representant de Ciudadanos a nivell internacional, el B2 de valencià no el tenen el 100% dels alumnes que han estudiat en el sistema educatiu valencià, i això és trist. Igual que no tenen el B2 en anglès i costa moltíssim aconseguir. I jo crec que ja està bé de fer demagogia de temes que són tècnics. O sigui, els alumnes tenen que acabar l'escolaritat dominant les 2 llengües oficials, i si no ho fan, el sistema educatiu té que revisar per què no arriben. I els alumnes tenen que acabar dominant de manera instrumental almenys una llengua estrangera. I si no ho fan, hi ha que revisar el sistema educatiu. No, estem d'acord, però no s'ha fet. S'ha fet tot el contrari. Aquells sistemes d'èxit que estaven validats, com el sistema bilingüe enriquit, que funcionava en les escoles valencianes, el PP s'ha encarregat de carregar-se. Eixa és la realitat. Molt roïns. Jo crec que els governs del Partit Popular són el pitjor. Jo crec que qualsevol que conega la realitat no és que siguin roïns, és que era el seu objectiu i l'han aconseguit.